Sabem que tots tenim projectes diferents, però creiem que hi ha denominadors comuns. I és més, Iniciativa, que vol anar més enllà, molt més enllà que altres, està disposada a que aquesta setmana aparquem les nostres propostes que van més enllà perquè com a mínim hi hagi un denominador comú, i el denominador comú és que es compleixi fil per randa de l'Estatut, que respecti la voluntat d'aquest país de ser el que és una nació, i que es garanteixi, en definitiva, que allò que vam votar es respecta 100%. Per això, fil per randa vol dir no només, per exemple, en matèria del poder judicial reprendre el que teníem, sinó un compromís polític per no vulnerar les competències i el blindatge competencial que està determinat, per exemple, a l'article 111. Fil per randa vol dir respectar el model lingüístic. Fil per randa vol dir coses que es poden solucionar jurídicament i coses que s'han de comprometre políticament. Aquest ha de ser el mínim, però també li dic, nosaltres amb això no en tenim prou, perquè creiem que hi ha coses que han canviat.